Un dels aspectes més oblidats avui en dia en el món de l'esquí és el tema del manteniment i l'encelatge dels equips. Per què no en serem? Bàsicament per desconeixement, per mandra o per no tenir les eines adients. Enzero és una marca de ceres ecològiques que ha sortit aquesta temporada, en què es fa ceres líquides i ceres sòlides per resoldre aquest problema. Ceres líquides, el que busquem és l'aplicació immediata a peu de pista o al cotxe d'on tenir un producte doncs, amb òptims resultats. En el cas de les ceres sòlides, que avui en dia estan fetes de parafines i florats, el que busquem són productes naturals en què les ceres de soja, additius naturals i biopolímers ens donin un resultat òptim igual o millor que el de les parafines. L'avantatge superior és que el fet del punt de fusió quan s'escalfa, els gasos que desprèn doncs, no són tòxics. Això permet doncs, que l'usuari i el professional que fa servir això no tinguin problemes de salut a la llarga. En definitiva, el que busquem amb Enzero és una gamma de productes ecològics que ens permetin disfrutar de l'esquí, però gaudint i protegint el medi ambient.